està amb el ventilador o està a les fosques, perquè si no em fonc. M'agafa un xungo. Ja que el tema de pigues va començar amb una SMR, m'anava a fer un maquillatge cookie senzillet i fresc per l'estiu amb pigues, i he pensat, això ha de ser un ASMR, perquè sí, i aquí estem. Roda, sisplau. Gràcies. Doncs volia aquesta espelma que fa tan bona olor a vainilla. La volia encendre. M'he aficionat a anar fent això a les superfícies que sonen bé, però a vegades ho faig sense adonar-me. Puc estar parlant amb algú i el mòbil sona molt guai. Quasi se'm cau. En fi. L'efecte del ventilador és expressament per recordar-vos les tardes d'estiu, si no m'esteu escoltant ara o aquí, que és estiu. Bé, anem a procedir a encendre l'espelma. Fa molt bona olor, però de soroll així nice no n'ha fet gaire. Ai, mira la il·luminació
bé per donar forma i quan poses el rímel et queden en plan fues. Molt bé. I ara procediré ja al rímel. I aquí tenim el super rímel. Com us explicava per Instagram, amb l'ASMR que vaig fer, no sé, deu fer ja 2 estius, vaig provar diversos mètodes per fer pigues i alguna vegada que me n'havia fet ho havia fet amb un llapis de cella tipus llapis. No m'acabava d'agradar el resultat i fa poc em vaig comprar un llapis de celles però versió rotulador i és el que millor queda pel meu gust. M'agrada molt, queda molt natural i a més no, el llapis et toques i s'esborra i aquest queda doncs com si fos un eyeliner també de rotulador així com de tinta. És guai. Veieu, és així, té un rotulador. I anem a procedir a les pigues. Això ho mourem una mica i així m'acosto. Jo ara amb la llum aquesta no s'apreciarà, però tinc algunes pigues i per aquí de més petitones que em surten sobretot a l'estiu del sol. Llavors el que faig a vegades és aprofitar les pigues que ja tinc i anar posant al voltant. O sigui, diguem que el patró de la forma de pigues doncs començo ficant al voltant de les que ja tinc, llavors ja va fent la forma. A vegades molta gent m'ha preguntat que què és això, que si m'he fet mal. És una taca de naixement, no, la tinc, l'he tingut sempre. I a més, no sé de què depèn, però depèn del dia, sí que la tinc més tirant a lila. Potser avui està més tirant a lila, a vegades està més lila, més rosa o més vermella, no sé. Curiositats d'aquesta vida. Ara m'he fet aquí 3 gordites. No es veu res amb la llum aquesta, anem ara sí baixant una mica. Així potser ho aprecieu millor. Veieu el que us deia? Aquí tinc unes pigues, doncs les afegeixo al voltant. Aquí també en tinc una, doncs per aquí. I abans vas fent així amb el dit també, que això no ho he fet. Però així com que queden més integrades perquè les difumines i així unes queden més fortes que altres. I ja estaria. Ara cap al final ensenyem així el resultat. Llavors ara que tinc les pigues el que faig és ficar-me colorete així per aquí, per la zona aquesta. I ja per últim
llavis, fa com una... perquè a vegades els pintallavis també ressequen molt els llavis i fa com una mena de capa que com que uniforma la zona i després el pintallavis queda millor si els tens una mica tallats per aquí, per exemple. Doncs si et poses això i després maquilles a sobre no queda tan malament, tot i que si els teniu molt tallats jo recomano no pintar-se els llavis i ficar-se cacau. I ja que tenim un look així càlid i natural, escollirem pels llavis un color càlid i natural. Aquest jo crec. Bueno, aquest natural és fort, l'únic que com que és així com mate i una mica apagat, la veritat és que queda molt bé. Doncs ja estaríem. És un look super cookie, a mi m'agrada molt. Ara, a veure com ho fem això, mira. Una mica de zoom. Així podeu veure bé les pigues. Veieu que queda bastant natural i a més és que el que us deia que fas així, ara perquè porto el colorete també, però si em toco no se'n van, no es corren. A canvi, quan ho fas amb llapis així sí que no va gaire bé, a més es corre i a més t'enganxes. Bueno, t'enganxes, que et taques i així. Estupendo, molt bé. I ara que ja tenim això, doncs espero que no s'hagi colat gaire soroll de fora. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem aviat. Moltes gràcies.